¿Qué pasa, forocoche? ¿Qué pasa, forocoche? Dos minuts i 3:45 del migdia a RAC1, la segona hora, ja perquè us aneu una mica habituant el que vindria a continuació. Ja us hem passat amb en Juanito de Badalona, i ara arriben els membres de Forocoches, que vindrien a ser, a veure, hi ha de tot, bueno, Forocoches hi ha molt com de el Camp Juanito, Nou. hi ha molt de Juanito de Badalona, també n'hi ha, Forocoches, sí. I d'Albacete, que és molt pitjor. Bé, ens envia l'enllaç, no al meu talp, sinó un oient que diu: hola, soc forero, si us plau, no digueu el meu nom. D'acord. Vale. I afegeix, per si de cas. O sigui, hi ha por, hi ha una por, a parlar massa, de Forocoches. La pregunta d'avui, per això, és molt interessant el que es pregunten els nostres forocotxeros. La pregunta del dia és: ¿cómo dan la vuelta a los trenes? Jo què sé. De veritat, és un post d'avui, de l'any 2015, Però com canvien de sentit? Vols dir? O com li donen la volta? Jo ric perquè molt de temps també ho vaig pensar, Sí. Després em van dir, no, home, no, és que... Hi ha maneres, Hi ha la locomotora, exacte. Clar, ve el senyor maquinista, creua tot el tren, a davant i a darrere, i es converteix al davant. Hi ha explicacions, hi ha intercanviadors, hi ha moltes coses. Bueno, però perquè veieu el nivell, la primera resposta és: Hulk los gira. Però ha de ser molt incòmode fins i tot per l'increïble Hulk. O sigui, d'una sola peça no pot girar un tren, perquè hi ha els diferents vagons i se't desmanegaria. Has d'anar un per un fent la volta i també és una estoneta, Desmuntar-lo, pam, pam, i ostres... I l'últim vagó, posar-lo primer. Sí, sobretot que no se't giri la castanya a mitja operació i, bueno, acabis malament. No serveixi per res el que has fet, Posis la màquina al mig, s'ha d'anar molt de compte, Clar, Hulk no seria precisament, quan està transformat, no seria precisament enginyer de ponts i No se li pot dir res. No, perquè posa d'aquella manera, fot un clatallot que, bueno, vas estès a terra, En fi, un altre senyor creu que el mètode és més expeditiu i diu: freno de mano i trompo, po. M'agrada molt l'onomatopeia al final, Però exacte. T'imagines que s'hagués de fer maniobra per girar un tren? Quina bogeria. Quines vies hauries de fer? No ho sé, però perquè és que amb un tren petit de joguina, de l'Eureka Kids, ja no pots fer maniobres. Imagina't amb un que pesa 1.000 tones. És estrany. Hauries de fer com una paràbola de via, uns quilòmetres més enllà de l'estació, i tornar a recollir la gent. Hi ha una resposta semblant, Ara comencen a entrar, es comenta això en Foro Ingenieros. Bé. Entra un senyor i diu: los tienen que desguazar, ya que no se les puede dar la vuelta. Hi ha un altre home que apunta... Per això és deficitari el tema de ferroviari a l'Estat i també a Catalunya. És un drama. Un senyor apunta la teoria que dieu vosaltres, diu: como la Tierra es redonda, dan la vuelta al mundo vía Australia. Molt bé, sí senyor. Llavors, això ja m'ho crec més. Una persona emprenyada diu: los trenes no los tocan, lo que giran son las vías Mindungi. I així hi ha moltes respostes. Després de tot això, de moltes insensates, un tio diu: iba a decir una burrada, mejor no digo nada. Molt bé. O sigui, imagina't, ens quedarem amb el dubte de saber què volia dir, Se li agraeix, Sí. Un altre home diu: un viaje es normal y en el de vuelta se va todo el rato con la marcha atrás y el maquinista mirando por el retrovisor. El maquinista amb uns problemes de cervicals, pobre. Molt. Viatge de 3 hores girat així. Ostres, tu, horrible, traient el cap per la finestra. I aquell soroll de la marxa enrere que crispa els nervis. Mira, aquí sempre hem abogat perquè tingui segona i tercera marxa enrere els cotxes. Perquè si no va molt lent. T'avala molt, allò, Bé, a partir d'aquí es comença a desbarrar una mica la gent, Fins ara ha sigut tot normal, però... Molt tranquil·lets me'ls veia jo, els amics de Forocoches. Sí, no hi ha gaires insults perquè la gent està molt preocupada per ajudar en la resposta i un tio diu: como la locomotora no puede voltearse, utilizan un mago que pliega el universo y de esta manera el tren aparece en su punto de partida. Ara sí. Està molt bé. Les teories dels universos múltiples que permeten que un tren pot anar en una direcció i tornar per on ha vingut. N'hi ha vàries, Un altre senyor diu: no se puede, solo van en una dirección. Si van en la contraria, implosiona el espacio-tiempo.
I en aquest mateix sentit, un altre afegeix que cuando llega al final de vía, entra en un agujero de gusano como los de Stargate y sale por otro que apunta en dirección contraria. Siempre se ha hecho así. Sempre, Sempre. Des del principi de la locomoció, que ja dominaven el tema de les portes temporals i dimensionals. Exacte. Un senyor que no sé si respon a les preguntes anteriors o a qui ha obert el fil, que diu: eres un poco retrasado, ¿no? O sigui, que no sabem per qui va. Però entra l'únic senyor que parla seriosament. Ostres, és la primera vegada que ens hi trobem, crec, a Foro Cotxes, que algú ho explica tal qual, eh? Ah, doncs una mica de solemnitat per aquest moment. Sí, senyor, és una mica llarga, però la llegiré tal qual, eh? Perfecte. Diu: cuando tenía tu edad, más o menos 12 años, con 3 amigos más, nos preguntamos lo mismo en un viaje en metro. Para saber qué pasaba, no bajamos en la última estación. Toda la gente que quedaba bajó. El tren se quedó vacío. Solo estábamos yo y mis amigos. En pocos segundos el tren cerró las puertas y siguió la marcha túnel adentro. Un túnel iluminado y húmedo. Llegó a una especie de andén, pasó el maquinista por nuestro lado, no sin antes regañarnos, y se dirigió a la cabina contraria, donde hizo un nuevo viaje, esta vez de camino inverso. ¡Oh, senyor! Però quin esperit d'investigació, quines ganes de saber que té el jovent, que es queden tancats en un metro per saber com fa la volta un metro i torna per on ha vingut. Així es resolen els dubtes i així es resol una pregunta feta a Foro Cotxes, perquè l'última resposta que hi havia, a mi és la que m'ha fet més pes. És breu, però crec que bastant contundent, perquè un senyor respon: los gira Pablo Iglesias. Mira, com a mínim, avui no se n'han recordat de la mare de ningú. No. Crec que hi havia algú de mare, però ho hem obviat ja, perquè... Foro Cotxes és molt més que les mares dels Foro Cotxeros. Alguna cosa està canviant, de fet, sempre està canviant la realitat de Foro Cotxes, que ens il·lumina cada divendres gràcies al catalitzador, en Jair Domínguez. Gràcies! Què passa? ¿Qué pasa, Foro Cotxes? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?